Clar, jo la meva feina em depèn d'internet i del mòbil. Sense mòbils i internet jo no tindria feina ara. Tot em ve directe. Inclús la gent, hi ha gent que ja em contracta directament des del blog, o des de correu electrònic, o per SMS. Tu depens totalment de les tecnologies, de la informació i comunicació per continuar treballant. 100%. Bases tota la teva feina en això? Sí, sí. Són els teus suports? Sí, sí, al 100%. Molt bé. Adéu a les companyes que acaben d'obrir, nosaltres continuem. Tu parlaves que estem davant d'una nova forma de treballar. Sí, treballar de persones a persones, amb equips petits, personalitzats i de tracte directe, no? I una nova forma de treballar que implica uns equips més petits, un tracte més directe. Abans parlaves d'artesania, en oposició a un altre tipus de producció. Sí, que seria el contrari seria uns equips tipus Hollywood o els que fan tot en plan gran, no? En plan gastar molts diners per recaptar molts diners. I en canvi això és més treballar per ser creatiu, per expressar les teves idees, no? Comunicar-se amb els altres. És un treball més de comunicació entre persones. I a petita escala, i algú et podria preguntar, però es pot viure d'això, Oriol? Jo crec que és el futur. No només viure d'això, sinó que no hi haurà una altra manera de poder fer les coses. Sí, perquè això redueix moltíssims els costos. Amb un ordinador ja es poden fer quantitat de coses que no... i tu pots fer a casa. No necessites ni un gran despatx, ni unes grans instal·lacions, ni res. I tu no has necessitat una gran formació tecnològica per incorporar aquestes eines a la teva feina i a la teva creativitat? A mesura que vas treballant se't van ocorrent dues coses, no? I vas experimentant, perquè tu tens molt d'autodidacte, vas provant. Sí, jo sempre. Els programets, les eines que et van millor, que encaixen millor amb el que tu necessites. Sí, i pots combinar diversos programes, el que és bo de l'un amb l'altre i fer una barreja. I vas treballant entre casa, bueno, a casa no, perquè ens comentaves que no tens connexió a internet, però tu vas aprofitant tots els espais públics que hi ha. Hi ha biblioteques, hi ha els punts òmnia i vas dividint el teu temps tranquil·lament entre les mínimes despeses i vas treballant. Sí, i el màxim resultat creatiu. Tot un any portes fent aquestes animacions. Sí, bueno, de fet és a l'estiu que vaig aconseguir aquest programa, perquè l'ordinador anterior no tenia capacitat per tenir aquests programes tan potents.